Diferents organitzacions de drets animals han sortit al carrer per reclamar la fi de la investigació científica que impliqui l'ús d'altres animals. Ànima Naturalis ha realitzat accions a diferents ciutats de l'estat espanyol, on han denunciat que l'experimentació amb animals no humans és una de les pràctiques d'explotació més discutides, ja que no només les ciències mèdiques, físiques i biològiques utilitzen animals als seus laboratoris, sinó també la indústria militar, la cosmètica, la del tabac i la química en general. Als laboratoris, els animals poden ser privats d'aigua o menjar, de son, enverinats, emmalaltits, mutilats, sotmesos a processos invasius com aplicar productes irritants a la pell o als ulls, sotmesos a estrès psicològic o físic, irradiats, cremats o gasejats. Tot això sense anestèsics o analgèsics que puguin interferir en els resultats. La majoria dels animals, 80% dels animals que moren als laboratoris, és per proves que es fan en cosmètics i productes d'higiene. I bueno, la comunitat europea no obliga a cap d'aquest tipus de productes a que siguin testats en animals. Llavors és una cosa que el públic, l'usuari, pot estar conscienciat quan vagi a un supermercat perquè té a la seva mà d'escollir un producte que no hagi estat testat en animals ni que les seves matèries primes ho hagin estat. L'acte de Barcelona ha comptat amb Gerard Quintana com a espectador conscienciat que ja ha mostrat, com d'altres cops, ser una persona amb capacitat d'entendre les interaccions entre individus, sense prejudicis d'espècie. En una societat tan antropocentrista, la que sembla que l'home encara a hores d'ara no ha entès que és només una peça d'aquest engranatge natural que forma el tot, no? Ens continuem posant per sobre de la resta d'éssers vius i utilitzant-los amb crueltat, de vegades per coses que no són precisament les prioritàries, i això és el que dol i el que suposo que crea consciència. Defensa Animal ha realitzat una protesta amb el lema «Por una ciència sin víctimas», on 20 activistes han mostrat cartells, repartit centenars de díptics informatius i denunciat la ciència especista, és a dir, la ciència que discrimina els animals per no pertànyer a l'espècie humana i són usats en tot tipus de pràctiques. Segons el seu portaveu, Luis Pérez, l'actitud dels científics especistes és tan injusta com la dels científics racistes, en la que, per exemple, els científics nazis experimentaren en jueus o gitanos. En tot moment, van informar al públic que els humans també som animals i que, per justícia, hem de ser vegans, respectant en el dia a dia els interessos de toda la resta de individuos amb els que compartimos el planeta. Estamos dando voz a los no humanos y lo que estamos pidiendo es que debemos avanzar todo lo posible en la ciencia, pero siempre y cuando no utilicemos a alguien que no quiera ser usado. Todos los animales, humanos o no, merecemos el mismo respeto y consideración, y por ese motivo no debemos regular o reformar cómo se usan los no humanos, sino directamente debemos abolir cualquier actividad en nombre de la ciencia en la que se use a alguien que no quiera ser usado. Por justicia debemos dejar de ser especistas y por justicia todos y todas debemos ser veganos o veganas. Igualdad Animal y Ecoanimal han realizado un acta on activistas han representado las pruebas a las que son sotmesos millones de animales víctimas de la experimentación. Otras han mostrado cartells amb imatges reales de animales sotmesos a cruels pruebas y han desplegado una gran pancarta desde el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, on es demanaven drets per a tots els animals. Aquestes entitats tenen previst realitzar accions durant tot el mes per cridar l'atenció sobre la realitat que s'amaga darrere dels murs dels centres d'experimentació i per crear un debat en la societat que qüestioni aquesta pràctica que pren la vida de milions d'animals al món. Cap entitat suposa l'avanç científic, ni el progrés i descobriment de formes efectives de combatre malalties, però sí que reclamen que aquest avanç es produeixi a través de mètodes que no utilitzin a d'altres animals. Segons dades del Ministeri de Medi Ambient, durant el 2010 van morir a l'estat espanyol prop d'un milió i mig d'animals, xifra que no inclou els animals invertebrats, que també són usats i que també són capaços de sentir i tenir interessos propis. Nosaltres proposem alternatives com, bueno, s'estan desenvolupant alternatives, com són l'experimentació en cèl·lules mare o com són, bueno, o les
o els cultius cel·lulars. Llavors reivindiquem que els recursos que s'inverteixin vagin directament en aquests recursos i així ens poder avançar cap a un món més ètic. Nacions Unides va declarar el 24 d'abril com a Dia Internacional de l'Animal de Laboratori, en commemoració de la data de naixement de Lord Lodwing, president d'un comitè anglès que des del 1875 lluita contra l'experimentació amb animals no humans.